Amb tu, 3 i més. Amb Jordi Villacampa, Eloi Ponce i Jane Maruska. Hola, què tal? Com esteu? Us donem la benvinguda justament ara, quan és la millor hora que heu decidit per estar amb la millor companyia. Nosaltres som 3 i més. Eloi Ponce Cabrera, què tal? Com estàs? Doncs molt bé, Jordi Villacampa Vinyes, aquí a l'estudi d'Instrantopia, com sempre al Centre Històric de Lleida, des d'on gravem el nostre programa per tot Catalunya. No és així, Jane Maruska? I tant, per tota Catalunya i per part de l'estranger. Ja, com sabeu, tenim una part de l'estranger de fora, diguem, que també és el nostre públic i també és el nostre públic el que està a les xarxes. Amb això també us volia recordar que ens podeu escriure a través de les nostres xarxes socials @3i més a Facebook, Twitter i Instagram, i ens podreu veure a YouTube, al nostre canal de YouTube, i ens podreu escoltar al nostre canal de Spotify. Animeu-vos a participar aportant els vostres missatges, la vostra opinió, i citarem els vostres missatges en el programa del podcast. Exacte. Així, Jordi, qui ens acompanya avui? Doncs avui comencem saludant a una persona que tenim a la ciutat de Lleida. Sempre són persones, de moment, sí. Algun dia podem provar. Algun dia podem provar de ficar algun robot o... Sí, alguna intel·ligència artificial. Sí, has notat. Robot està bé. No, clar, algun dia podem intentar portar alguna persona... Bueno, Sí. ja ho treballarem, això. Ho trobarem. De moment, 3 i més amb persones, i comencem parlant amb el Joel Piqué i Oliva, que és mestre d'educació infantil i que ens troba al barri de Pardinyes de la ciutat de Lleida. Hola, Joel, com estàs? Bon dia, Jordi Villacampa Vinyes, bon dia, Eloi Ponce Cabrera, bon dia, Jane Maruska, i bon dia als altres convidats que hi ha al plató. Anna i Carmina, què tal? Hola. El Joel havia vingut molt a l'estudi, avui està des de casa seva. Doncs bé, i de Lleida passem a Alcarràs, on tenim l'advocat Albert Panavera Zueras. Hola, què tal, Albert? Molt bon dia a tots i a totes. Molt bé, i ara passem a conèixer les persones que ens acompanyen aquí al plató, perquè de moment no són hologrames, tampoc. Però bueno, ja ho trobarem també, Home, a una d'elles la tenim mig il·luminada. Sí, jo sí. Una mica holograma. Una mica holograma barra Verge Maria, Pues aquesta persona tan il·luminada és l'Anna Borrego i Claveria, mestra de música, cantant i actriu. Què tal, com estàs? Molt bé, estic molt bé, gràcies per convidar-me. Molt bé, i al seu costat trobem a l'activista social i cultural Carmina Pardo i Mestre. Què tal? Hola, molt bé, vosaltres també, no? I l'Albert també i el Joel també, que ens veiem així una mica de lluny, però bé. Bé. Vale, doncs, un cop fetes les presentacions, anem introduint el tema, Jordi? Sí, vinga. Avui us parlarem de... Atenció. Ha estat mai el dret a votar un dret universal? 3 i més. Doncs comencem la tertúlia d'avui fent-nos aquesta pregunta, si ha estat mai el dret a votar un dret universal. I com fem sempre, comencem coneixent les opinions de la gent que ens acompanya des de casa seva. Així que comencem amb el Joel Piqué, mestre d'educació infantil. Què ens diem des de Pardinyes? Bé, doncs jo no sé contestar-te, Jordi, també, a aquesta pregunta. És una bona resposta. No sé què dir-te. Crec que realment a vegades ha semblat que ha estat un dret universal i no ho ha estat en realitat. Saps? Que moltes vegades s'ha venut a la cara pública que ha estat un dret universal i no ho ha estat perquè no ha pogut votar tothom de la mateixa manera. I això passa molts cops a moltes eleccions que es diuen que són legals i públiques i democràtiques i acaben no sent-ho. Qui ens ajudarà molt en el programa d'avui? No pot acabar votant tota la població amb igualtat. D'acord. A molts països, a molts llocs. Ara és la tercera vegada que ho intento. Ara aquesta pausa ha sigut així? Joel?
D'acord. Doncs mira, perquè m'havia pensat 2 vegades que havies acabat la intervenció i ara veia... No. Ara sí. Ara anem a donar la paraula a l'advocat, que crec que ens ajudarà moltíssim en el programa d'avui, l'Albert Panavera, a veure què hi diu ell sobre aquest votar, si és universal o no. Bueno, això és un tema complicadíssim, no? Com tots els temes. És a dir, el que està clar és que és un dret que és un dret bastant recent en la història del món, o en la història de la humanitat, o en la història, no? Els períodes que hi ha hagut, diguéssim, vot en el sentit d'un dret democràtic, ho hem d'encabir dintre d'aquest àmbit, és relativament escassos al llarg de la història. I des d'aquest punt de vista, bé, si anem sobre el paper, en el nostre món occidental, en la nostra civilització, seria un dret universal. L'altra cosa és que llavors hem d'anar a tenir en compte les complexitats de cada lloc i que hi poden haver certes limitacions. Per exemple, ens hi hem trobat molt recentment, on s'han organitzat unes eleccions enmig d'una situació de pandèmia que no es vivia, podríem remuntar-nos fins des de l'any 18, per exemple, i que no hi havia experiència. Hi havia experiència i, per tant, hi va haver un gran debat sobre, per exemple, és per un tema molt recent, no? I hi va haver un gran debat sobre si s'havia de limitar l'exercici d'un dret fonamental, com seria el dret de vot, a persones que podien estar en quarantena o que podien tenir o que podien estar contagiades en aquell moment, que podien estar, diguéssim, patint la malaltia, etc. Per tant, i fixeu-vos, diguéssim, fins en quin punt aquesta hipòtesi que ens podíem preguntar l'hem viscut molt recentment. Per tant, què és un dret universal? En el nostre, diguéssim, sobre el paper, sempre hem de començar per aquí, sobre el paper a la nostra civilització o al nostre país, sí. Una altra cosa és que poden haver components que facin que hi hagi limitacions o que inclús hi hagi exclusions, que és el que suposo que podem anar parlant tot seguit. Molt bé, passem ara a escoltar les opinions de les convidades que ens acompanyen aquí a l'estudi. Carmina Pardo. Bueno, què és el sufragi universal, no? Què és el dret a vot universal, que seria el mateix, no? Bueno, jo crec que no existeix realment i, entre altres coses, perquè sí que a nivell de drets no deixem d'articular una sèrie de drets en funció d'on vivim i de les estructures que tenim, però jo crec que hi ha moltes restriccions que de fet, amb el que deia l'Albert, a través del tema de la pandèmia, almenys a mi personalment me van interpel·lar, no? Em van interpel·lar en el sentit de, bueno, com es respecta el dret a vot de la gent, per exemple, que estava confinada, com es respecta el dret a vot de la gent a la qual es diu que no té la capacitat intel·lectual o altres tipus de capacitats que penso que a nivell social tenim també molt estigmatitzades i que deixen i trenquen el fet aquest que sigui un dret universal. I ja no vull parlar del de les dones a nivell de molts llocs i de coses que ja coneixem de l'evolució pròpia d'aquest vot universal. Però sí que en aquest país continuo pensant que no hi ha dret universal. Els emigrants, aquí a Lleida es va elaborar la Carta de la Ciutadania a nivell de l'Ajuntament de Lleida en el seu moment i el gran debat va ser, en el començament, va haver molts, però un dels primers va ser què considerem que és lleidatà o lleidatana i vam arribar a la conclusió, penso jo, molt revolucionària, i així com consta, que és qui està a Lleida i qui passa per Lleida. És el que té tots els drets, i a partir entre ells seria el dret a vot, perquè no hem d'oblidar que el dret a vot forma part dels drets universals de la persona. I crec que no n'hi ha de dret a vot universal. Anna, anaves dient que sí amb el cap moltes vegades. Sí, perquè jo confirmo i no em vull repetir amb tot el que estan dient les meves companyes i companys, perquè és que realment estem tots i totes d'acord amb tot el que estem dient, però el que sí que m'agradaria remarcar com a persona de peu, perquè jo no n'entenc tant de política potser o no estic tan integrada en aquest món polític i tal, però com a persona de peu i com a mestra, sí que m'agrada, jo sempre als meus nens i nenes de l'escola sempre els dic que quan hi ha un dret també hi ha un deure, no? O sigui, tots tenim drets, però també tenim deures. I crec que com a ciutadans, la gent que tenim el dret o que estem a prop de poder exercir aquest dret a vot, també hem de ser conseqüents que hi ha un deure, que com a ciutadans i com a persones del món
tenim un deure i jo personalment, l'Anna, pense que si tenim aquest dret que ha costat tant de tenir-lo, en el cas, per exemple, de les dones, no? Doncs és el meu deure, com a ciutadana i com a dona, exercir el meu dret a vot. I jo a la gent no intento canviar la mentalitat de les persones, perquè cadascú és individual i cadascú pensa de la seva manera, però sí que quan jo entro en un debat amb persones en temps de vots, en temps d'eleccions, jo a la gent els dic, ostres, jo em sento amb el deure també històric, social i ciutadà d'anar a votar. Si vull que les coses canviïn, també he de dir, jo vaig a votar i dono aquest vot per al canvi, no? És la meva visió. Molt bé. Sí, no, és molt interessant el que deies, sobretot perquè també ens agradaria parlar des de la teva vessant com a mestra, que has dit que intento educar els meus alumnes amb els drets i també deures, però també conèixer aquesta formació o educació en el vot que rebem les persones potser en el nostre procés educatiu. Perquè jo, per exemple, amb la meva experiència escolar, més enllà de l'elecció del delegat de classe, potser no hem fet cap simulació o votació que ens entreni a un sistema així, que després ens trobarem a la vida adulta. A poc a l'escola es va integrant tot aquest sistema i, per exemple, nosaltres a la meva escola en particular tenim l'assemblea d'alumnes i tenim alumnes que representen a les classes, això del delegat i el subdelegat, però que els nens i nenes que són els representants de les seves aules ens trobem en assemblea cada 15 dies i es parlen temes i es voten els temes. I hi ha votacions sobre el pati o que els afecten ells en altres en canvis de la comunitat escolar. Vull dir que sí, que s'intenta mica en mica anar fent i fiquem urnes també a alguna escola per fer algun tipus de vot sobre... A l'assemblea d'alumnes es diu que al pati hi ha d'haver una taula de ping-pong o volen, per exemple, que s'actualitzin les porteries. Doncs, com que no es pot fer tot, es fa una votació i els alumnes van passant i van votant amb les seves paperetes si volen el canvi d'una cosa o de l'altra. Intentem que de mica en mica el vot sigui una cosa més dintre del seu món, no? Ja que estem en aquest àmbit educatiu, no sé, el Joel, des d'educació infantil, si es comença a fer alguna cosa com aquesta? Sí, de fet, la integració del treball per projectes des de fa temps és bastant un tipus de treball democràtic, no? Perquè es comença fent l'elecció del tipus de projecte que es vol fer, es treballa en grup, s'han de consensuar les temàtiques que es vol treballar a cada projecte, tot això. I el fet d'estar treballant amb equip i fer equips vol dir compartir, fer votacions, triar, posar-se d'acord, i tot això és molt... està encarat per fer una societat més democràtica i encarat cap a això, cap a fer que es votin i s'arribin a acords. És una mena de fer minipolítica a l'escola, diguéssim. Sí, no, és això el que anàvem. Els puc fer una pregunta als dos mestres, perquè una cosa és educar en el vot, i l'altra seria educar en els resultats d'aquestes votacions. Perquè, clar, també en el fons, jo penso que és un dels problemes que tenim a nivell de democràcia, de que es considera que qui guanya una votació és qui té dret a tot. I jo crec que una democràcia, sin el respecte a la minoria, no és una democràcia total, no hi ha una consciència de voler tirar endavant el col·lectiu. I penso que també seria molt important educar a la canalla amb aquest tema, amb el tema de que cal, molt bé, tu has guanyat, però cal respectar la minoria, cal respectar el que no ha guanyat. Perquè a la llarga pot ser que aquella minoria també pugui guanyar en un moment determinat. I jo crec que això sí que ens fa falta, molt, d'educar-nos no ja a la canalla, sinó nosaltres mateixos. Segurament ens fa falta molt camí, passa que a les escoles fem coses molt petitetes, evidentment no podem entrar molt en política ni això, tot i que a vegades s'intenta explicar, però sí que al final els que són els escollits per votació estan representant, no tenen un poder extrem. Però jo em referia a això que tu deies, l'exemple aquest que deies de la taula de ping-pong, que l'he trobat molt gràfic i està molt bé,
Doncs els que volien l'altra cosa, l'altre, no sé què era, les un porteries, un altre joc, penso que no s'han de sentir com a perdedors, sinó que s'han de sentir i respectats també, no? És a dir, o a lo millor pactar, no? Perquè a vegades el pacte no s'incorpora a la votació i això és molt, no políticament, sinó com a manera de viure, no? Se'ls explica que en aquell moment no es poden tenir les dues coses per un tema de pressupost, se'ls explica, no es poden tenir les dues coses, llavors us deixem escollir perquè vosaltres sou els usuaris d'allò. Vosaltres sou els que tindreu d'aquest resultat, vosaltres sereu els que ho gaudireu. Llavors, de moment, l'escola no pot assumir les dues coses, doncs anem a fer la tria. Però no vol dir que en un futur això sí se'ls explica, evidentment. Trobo superinteressant perquè el vot és una eina. Exacte. Sí, i també hem de tenir en compte que una mica amb el que deies, Carmina, que ho enllaço a un nivell més general, no? Que és, diguéssim, el dret de vot, que és el dret de sufragi, no deixa de ser un dret fonamental més dintre d'un sistema democràtic. És a dir, no es pot reduir la democràcia a votar, sinó està acompanyada del reconeixement i l'exercici d'altres drets fonamentals que són implícits en una democràcia. Llibertat d'expressió, llibertat de reunió, manifestació, pluralisme polític, perquè si no hi ha pluralisme i per tant garantís que aquest pluralisme pot existir, doncs tampoc el dret a vot tampoc no tindria aquest component democràtic i tota la resta de drets fonamentals que enllacen amb el catàleg de drets humans. Per tant, moltes vegades, i aquí és on hi ha la labor pedagògica important de que no pel fet de votar estem o és democràtic, sinó que és un element més i molt important, però és un element més dintre del que és un sistema democràtic. Un dret fonamental que la Carmina ens ha avançat al principi, que posant en dubte si realment era de tota la ciutadania, potser podríem reprendre aquesta part de població que un poc queda exclosa. Potser sí que en un àmbit educatiu, l'Anna i el Joel comentaven que les classes poden decidir i tothom pot votar, però potser quan ho extrapolem a altres nivells veiem que hi ha part que no pot votar, que no pot decidir. Si us sembla, si podem reprendre aquesta part de qui en queda exclosa, si és el mateix aquí que fora de casa nostra. Joel, potser n'has de començar tu? Sí. Sí, bueno, jo estic molt d'acord amb el que ha dit la Carmina. A mi em dona la sensació, també moltes vegades, que hi ha una part del cens que està inclosa al cens que no se li facilita l'arribada a l'exerció del vot, no? Que podrien arribar que dius, tenen dret a exercir el vot, però no s'acaba de facilitar aquesta arribada. I penso en gent gran, gent que té altres limitacions, que no poden arribar a votar, que els diuen és que has d'anar a votar tal dia, a tal hora, a tal lloc, o has d'anar a Correus a portar el vot. I no s'entén que això a vegades fins la pandèmia no va arribar el tema que venien a buscar el vot a casa. Sí, però en tot cas són persones que poden exercir el seu vot, però n'hi ha que no. No sé si és per on anava abans la Carmina. A mi m'interessa aquesta part que deies de la part intel·lectual, sobretot. Sí, jo també. Aquí aquest tema m'interessa molt que l'obrim. Aquest meló, és un meló perquè és un meló no sol a nivell de vot, sinó a nivell de participació en general a la nostra societat. Continuem tenint tancats, tenim molts armaris i entre ells tancat en un armari la gent que té problemes intel·lectuals o problemes psicològics, psíquics, etc. I són persones que moltes d'elles en moments determinats poden tindre una situació especial, fins i tot d'inhibició, de no voler participar, i en canvi en molts moments, en moltes situacions, no se'ls demana o no se'ls deixa participar d'aquestes decisions. I que al final hi ha resultats polítics que els afecten amb ells. Absolutament. Ajudes, no sé què, i estan decidint per ells. Que em sembla una cosa fora del... estratosfèrica, a mi, personalment. Naturalment, el món està dissenyat i preparat per la gent que pot participar d'una manera molt concreta, però sí que és veritat que si realment vols que funcioni has d'incorporar a tothom. A tothom. I tothom és tothom. No té altra definició. Tota persona. Malauradament, avui en dia molt... Si ha de ser universal,
No, i penseu que el dret a vot, tal com està configurat avui en dia, és que no s'ha reformat pràcticament. Vull dir, portem el sistema de votar i el sistema de com se pot votar és un sistema que no s'ha... És a dir, des de l'any 85, que és l'actual llei, la llei orgànica que regula, pràcticament hi ha hagut petites modificacions, però respecte a com s'ha d'exercir el dret de vot, no s'ha reformat perquè és un debat molt interessant, difícil i que per part de qui ha de legislar, que són els nostres representants que hem elegit a través del vot. Com el tema de l'edat, També, que n'estem parlant constantment. Sí, doncs aquest debat se'n parla, per exemple, en parlem aquí, però no es fan passos cap en aquest sentit. Per exemple, jo no vaig poder votar al referèndum de la Constitució. I vull dir, va ser l'última generació, perquè, clar, jo tenia 18 anys, i clar, va ser quan se va canviar la Constitució que realment podien començar a votar a la gent de 18 anys. Bueno, com això, quantitat de coses, no? Sí, perquè amb això potser l'Albert ens podria ajudar, perquè potser també ens agradaria saber quan i qui va establir aquests criteris de poder o no votar. I ho podem trobar en algun lloc, això? O, bueno, si hi ha constància? Bé, com que és un dret, diguéssim que des d'un punt de vista és relativament modern. Ara m'agafes aquí amb una pregunta que hauríem de... Però es pot fer perfectament un recorregut històric. De fet, és que tots tenim present, no? Doncs que al llarg del segle XX, en democràcies ja, doncs es va implantar el dret de sufragi, el dret a votar per part dels dones, que no existia. Per exemple, a Espanya es va poder votar després d'un debat que hi va haver a la Constitució de la Segona República, a l'any 31. Hi va haver una discussió també entre grups, podríem dir, feministes, en aquell sentit. Se pot fer un recorregut de com s'ha anat configurant aquest vot. En altres llocs, per exemple, doncs s'estableix una majoria d'edat major, en altres menor, en altres poden votar més col·lectius, en altres poden votar els que estan a l'exterior, en altres no. I estic parlant de sistemes democràtics. Per tant, ens podem trobar també amb una diversitat en aquest sentit. Es podrien fer una sèrie de classificacions, tots en gran mesura van en la mateixa línia, però hi poden haver diferències. I si llavors entréssim ja en el sistema de com es fa el repartiment, per exemple, d'escons o el sistema electoral, doncs aquí obriríem també un altre escenari completament que podem fer altres classificacions completament divergents. Sembla que la Carmina volia apuntar alguna cosa. Només una cosa. Jo penso que és això, que és qüestió de fer un recull històric de com ha anat el tema a nivell de drets, però és que fins i tot el sufragi universal masculí tampoc no va existir fins en un moment determinat, perquè hi havia un eix de classe social claríssim, en el qual no tots els homes tampoc podien votar. Per tant, vull dir, i ara decidim que això no érem democràcia i ara sí que som democràcia, però continuem tenint drets totalment per segons qui, no? Vull dir, llavors que el vot continua sent només per segons qui. No hi ha sufragi. És que es partia, per exemple, el que és la Carmina, per introduir, per exemple, un criteri que es feia servir, que era el criteri de contribució. És a dir, les persones que contribuïen a un determinat nivell de riquesa o de professió eren els que podien participar, perquè es considerava de la base de dir, com que jo contribueixo d'una determinada manera, tinc, o se m'atribueix, el dret a poder determinar i a poder elegir. I el que no contribuïa, o estava exclòs, o era una classe passiva, doncs no se li atorgava el dret a participar. Crec que en relació amb això... I això són 2 segles, pràcticament. Sí, és no res. És no res. Són 2 segles, però potser també ens passa en l'actualitat. Crec que una de les membres d'aquest programa, la Jane Maruska, ens pot parlar també de quina és la seva situació personal. Sí, volia aportar que tot i que sembla obvi de que tothom hauria de poder votar i formar part, perquè tothom forma part de la societat, doncs res més lluny la realitat. Avui en dia a Catalunya hi ha un voltant d'un 15% de persones privades del dret a vot pel seu origen. I en aquesta xifra va pujant fins a un 30-40%, depèn del barri o depèn del municipi.
Jo porto, diguem-ne, uns 20 anys al país i m'agradaria poder votar, però hauria de renunciar a la meva nacionalitat per poder votar aquí. Sí, sí. I això ho veig molt injust perquè formo part de la vida, ja hi penso en català, les tradicions les segueixo d'aquí, vull dir, faig vida d'aquí, faig vida del barri, i em fa ràbia no poder votar, no poder defensar els meus interessos. Podríem parlar llavors de que... Digues, que anaves a dir... Sí, deia que això és molt el que està explicant abans la Carmina. És una de les situacions que està explicant la Carmina, que gent que pogués tenir la doble nacionalitat hauria de poder votar a les eleccions d'on viu, no? I d'on treballa i on està residint. Llavors, no? Sí. I sense perdre el fil de lo que estàvem parlant, el que anava a preguntar és si potser darrere del dret a vot pot ser que hi hagi alguns interessos. Sí. Jo sospito que sí. Sospitem. Quan ho preguntem ja és que potser hi ha una mica sí. Ens fa sospitar, Perquè a mi em van explicar una vegada també, a mode d'anècdota o un xiste, bueno, que no sé si amaga una veritat, i era que el dret a votar de les dones, que a banda de tota la lluita que hi ha hagut, va ser simplement donat perquè la majoria d'homes havien mort a la guerra. Jo encara aniria més enllà. Normalment això el que s'explica és que les dones van sortir a treballar perquè realment els homes estaven morint a la guerra i s'havia de substituir la mà d'obra a fora, perquè a dintre ja la feien. Però sí que està clar que el tema aquest bueno, és que no era això, a més, és que les dones els va donar el vot perquè va haver unes enquestes o una manera de sàpiga que eren més conservadores que els homes a molts llocs. I doncs per això es va donar el vot a les dones en un principi. Fins i tot aquí a Lleida hi ha documentació de que regidors d'Esquerra Republicana o republicans es van posar en contra de que hi hagués el vot femení perquè es considera que era més conservador en aquell moment, en el seu moment. Per tant, no, és que és veritat, a més, perquè les dones, sí, aquí va haver la discussió forta entre Campoamor i Kent. Exacte, sí senyor, ara anava a dir, molt bé. La Victòria Kent, que en aquest cas era d'ideologia, crec que era del Partit Radical Socialista. Sí, Radical Socialista. Estava en contra, feminista, estava en contra, en aquell moment històric, any 31, de reconèixer o concedir el dret a vot en general a les dones. Ella era diputada perquè sí que es podia elegir a la dona com a diputada, que de fet només n'hi havia dos, Campoamor i Victòria Kent, no? Hi va haver una discussió a la ponència constitucional entre elles dos. Campoamor era del partit, crec, radical, del de Rux, no?, en aquell moment, i per tant de centre-dreta o de dreta, i ella era defensora de que es considerés el dret de vot. Hi havia aquesta discussió. En aquest cas la Victòria Kent, Carmina, doncs el que venia a dir era de dir no, per què? Perquè hi ha la dona, la gran majoria, no les urbanes, sinó sobretot al món rural, o més a l'interior del país, està més subjecte a les decisions del... Clar, perquè és de llibertat econòmica. Exactament, de la dependència, i per tant el seu vot era un vot no lliure. No, i comunistes com el Gramsci deia hem d'aconseguir que les dones deixin que els seus homes es facin comunistes, no? Deixin, I va haver aquesta discussió, que finalment va triomfar el sufragi. Elles tenien el món familiar i ells tenien el món extern, no? Que interessant. Que interessant, no? És que... Sí, clar. Bé, jo, Jordi, hi ha una cosa que ha dit l'Eloi que trobo molt interessant, que és si hi ha algú darrere d'algun interès. A mi em preocupa, és un tema que em preocupa bastant, no? Que amb la irrupció de les xarxes socials i tot això, crec que se'ns està influint bastant en el vot i se'ns està dirigint bastant el vot cap a certes tendències. I que se'ns està transformant la tendència a votar a certs partits i a dir aquest partit és el que guanyarà les eleccions, saps? Se'ns dirigeix moltes vegades a través dels mitjans de comunicació i de les xarxes socials.
hi han sortit diversos casos de que hi ha partits polítics que han llogat empreses per a que comprin les dades de milers d'usuaris de xarxes per a Els influir sobre algoritmes. les seves dades i influir el seu vot. Acabem votant el que volen que votem, una mica, potser. Sí. Però per això el dret de vot, i aquí jo apel·lo directament a la pedagogia, el dret de vot és un dret que s'ha d'exercir i s'ha d'exercir d'una forma crítica. Jo crec que aquí està la clau, d'una forma crítica. Si és d'una forma sentimental o purament... doncs pot ser llavors un vot completament instrumental. Si no s'exerceix d'una forma crítica, com un deure cívic, llavors tu pots decidir si participes o no. I si participes d'una forma crítica. Crítica en el sentit que hagis analitzat els pros, els contres i sobretot també en el sentit de desmitificar el vot. És a dir, el vot tampoc no suposava una transformació radical de l'altra persona ni de la societat. Però, per tant, que hi hagi aquest esperit crític. Jo crec que aquí està la clau. Si és purament sentimental o el que depenent del clima que faci aquell dia o del temps que faci aquell dia o de com m'aixequi aquell matí, doncs malament. Des d'aquest punt de vista, malament. Però això amb tots els drets, amb l'exercici de qualsevol dret, però aquest molt, molt especial. Estem arribant als últims També minuts. penso a vegades que aquí tenim poca cultura de vot. És a dir, que hi ha altres països que voten per moltes més coses. Diuen, volem posar això a tal lloc i voten per això. Tota la població de tal ciutat va votar si volen que posin una plaça nova a no sé on. I a vegades també a l'Ajuntament es fan els pressupostos participatius i no sé als ajuntaments pressupostos participatius i no sé quina participació arriba a tindre allò, no? Vull dir, si és molt alta, si és molt baixa. No sé, potser la Carmina té informació sobre això, sobre la participació, Això no? Ho desconec. hauríem de buscar, Jo, perquè és una cosa jo pública. l'única informació que tinc, i molt ràpida, és que realment no se fa... Tots els processos participatius que es fan estan mancats de qualsevol fins i tot programa científic, penso jo. Vull dir, ja no parlo de programa de participació normal, però en aquests moments hi ha gent realment especialista i gent molt formada en temes de participació i jo encara no he vist, almenys a l'Ajuntament de Lleida, que se'ls demani incorporació, que se'ls demani opinió o que s'incorpori realment les fórmules mínimament científiques i conegudes per a que realment sigui una participació real. Convidem els nostres oients, llavors, si en els seus municipis coneixen alguns sistemes de participació votant per decidir coses sobre el seu municipi, que ens ho facin arribar a les xarxes i en els mitjans de correu electrònic que tenim i que tot seguit la gent us explicarà. Posant 3. Doncs anem a veure què opina la nostra audiència a les xarxes i en aquest cas, sobre aquesta temàtica, l'audiència no s'ha volgut posicionar. Per tant, us seguim animant a escriure'ns a través de les nostres xarxes socials, @3i+, a Facebook, Twitter i Instagram. Deixeu-nos els vostres missatges i els anirem citant en el programa. Podeu comentar, opinar, preguntar-nos algun dubte, fer-nos alguna recomanació, el que creieu convenient. Us estarem escoltant. 3 i més enllà. I avui tenim amb nosaltres el Kelly Asaya i el Guille Barsi del grup Coers. Benvinguts. Què tal, com esteu? Bon dia, bé. Hola. Què ens podeu explicar com va néixer el vostre grup i explicar-nos una mica de la vostra trajectòria? Doncs, bueno, el nostre grup, el gran secret del nostre grup, del seu naixement i tots els inicis nostres, doncs té a veure amb una cosa tan important com l'amistat. O sigui, nosaltres amb el Guille hem estudiat junts a l'ESO, vam fer batxillerat junts també i de poc no vam fer la carrera junts. I doncs sempre hem tingut molt clar que volíem tenir alguna cosa nostre. De fet, als nostres 14-15, fins als potser 16 o potser no vam arribar als 16 junts, estàvem en una banda de música. O sigui, vam formar la nostra primera banda i ens dèiem Rock Bullet, bala de rock en castellà. I bueno, era molt important perquè va marcar la nostra adolescència. El Guille, quasi mai ho dic, però l'altre dia ho vaig estar pensant amb una amiga, no? El Guille em va, d'alguna manera, introduir al món de la música rockera.
i perquè ell tenia molta base de rock, no? I vam descobrir junts, o ell em va fer descobrir bandes com Metallica, Guns N' Roses, AC/DC. Clar, jo vinc d'una cultura nigeriana on la música rock i heavy no està present, hi ha poc de música. Totes les músiques hi ha, però precisament rock i heavy no hi és a la nostra cultura. Llavors, amb el Guille hem viscut moltes coses, així per fer-ho una mica més breu. Vam fer la primera banda, com t'he dit, i després més tard vam decidir fer una altra banda, quan ja enteníem el que és tenir una banda de música, i vam tenir la sort de tenir el meu germà, que llavors era el nostre bateria, que segueix sent la nostra bateria. Teníem la sort de comptar amb el nostre amic F, que tocava el piano, el Marvis, les congues, l'Arnau Martínez, el baix, o sigui, tots érem amics, tots, i així va néixer Coers. Has comentat aquest origen, aquesta arrel nigeriana, i precisament potser Coers també destaca per això, que conserva d'alguna manera aquesta arrel nigeriana dels vostres orígens, però a la vegada hi posa aquesta part més d'aquí. Per què tota aquesta combinació, que crec que és la que defineix el grup? Jo, mira, sempre diem el mateix, i és que ens surt perfecte definir-ho així, perquè nosaltres hem tingut moltes influències, i el fet de que hem tingut la nostra cultura present en el nostre projecte ha estat clau. Ha estat molt difícil també, perquè com que teníem moltes coses a dir, moltes coses a representar, doncs potser a vegades no quedava ben clar, no? Doncs amb el temps tot s'ha ficat al seu puesto, o sigui, al seu lloc, en plan, coses és això, no és això, si no és això. I és el ritme africà que tenim, que amb raó el nostre bateria és africà, i la sonoritat aquesta europea, de la manera de tocar, perquè al final ell va aprendre a tocar la guitarra aquí, o sigui, aquestes influències de músics occidental, i després la manera en què jo canto, clar, el que he mamat des de petit són temes molt més jamaicanes, temes molt més africanes, doncs al final tenim com 3 cultures en una, no? Afegit amb la nostra cultura, clar. Recordem que el Guille és uruguaià, no? Molt bé, el nom de Coers, el podem explicar? És una altra història? Sí, deixem-ho en que ens va agradar molt el nom Coers, d'origen africans, amb K, i vol dir ritme, i a vegades potser busques por ahí i trobes velocitat, i pots arribar a trobar tarifa també, de significat, que no van mal encaminats, saps? Però bueno, Coers vol dir ritme. La sonoritat és bona. La sonoritat, sí. Molt bé. Recuperant una mica la línia del programa d'avui, avui hem parlat del dret a vot, del vot i de tot allò que l'envolta. I voldríem conèixer una mica la vostra opinió també, i si us heu vist potser afectats amb alguna de les coses que hem parlat avui, com per exemple si sempre heu pogut votar, o no, o bueno, expliqueu-nos si voleu la vostra situació. Bueno, o sigui, respecte a això, jo tinc una opinió bastant subjectiva i liberal, no? Cadascú ha de fer el que vol i el que sent. Jo vinc d'un país també que el vot a partir dels 18 és obligatori. No és un dret, sinó que és una obligació. Dintre de l'obligació no vas a la càrcel, però tens una multa, no? Tot i ser un país democràtic i republicà i molt d'esquerres, té aquestes coses. Perquè és una responsabilitat molt gran, i això sí que trobo que dintre de la nostra llibertat tenim una responsabilitat de cara als demés i de cara a la societat, que és saber a què votes i també qui ets tu per votar, no? Jo crec que també hem viscut una bona evolució, perquè abans trobem que les dones no podien votar, encara hi ha molts països que les dones no tenen cap paper en els sufragis o que no poden ni arribar a un Parlament. Sí, és que hi ha algun país. Llavors, la veu tant de les dones com els col·lectius socials que no estan recolzats és important, no? Perquè formen part de la societat. Llavors, trobo que dintre de la llibertat hi ha d'haver una responsabilitat social i ja està.
No sé si el que li vol afegir Sí, o... bueno, jo és que en aquest tema mai tinc res a dir perquè, o com a màxim, el que puc dir és que jo no he votat mai en ma vida i és molt... O sigui, de primer pot ser, ostres, no has votat mai, tinc 29 anys, no he votat mai en ma vida perquè em van venir aquí a la meva família quan jo tenia 13 anys, com pots entendre, amb 13 anys no podries votar a Nigèria, i aquí doncs, jo formo part de la meva família que encara reté la nacionalitat nigeriana i jo estic intentant aguantar tot el que pugui perquè ja, cada cop ja està sent molt més difícil seguir sent nigerià vivint a Espanya, o sigui, tinc tots els papers superlegals i tot, o sigui, he anat a tot arreu amb els meus documents, però bueno, sí que és veritat que si no sóc espanyol no puc votar i això que em perdo, saps? I res, sí, no puc opinar perquè jo no he votat mai. Doncs, en algun cas hem tingut també la tertúlia que n'hem parlat de gent que no té la nacionalitat d'aquí i llavors, doncs, clar, no es pot votar, no? Què ens oferireu avui? Quina actuació, amb què ens deleitareu en el programa d'avui, el 3 i més? Bueno, farem Som, que és una de les cançons més conegudes de Coes, i bueno, és important també el que dèiem abans, no? El missatge de la nostra banda, la manera que toquem, el bon rotllo, no? Que sempre es diu el bon rotllo quan una banda fa reggae. Pues, en el nostre cas, les nostres cançons ho remarquen bastant. I bueno, farem Som, que és una cançó que esperem que gaudiu. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Us deixem amb Coers. 3 i més. 1, 2, 3, let's go. Som la mala herba dels voltants, som l'aigua del sot i el fang, després de la tempesta ens fem més grans. Som aquelles flors que no tenen nom, som la veritat encoberta al món, ovelles que escaparem del corral. Hem tornat a primera línia, amb el foc i la ràbia d'insígnia. Hem tornat a escriure un nou dia i és com voldríem. Ells volen que caïs és lo normal, porres i manies cauen des de dalt. No podran guanyar la partida més, som la crida. I tornem en el temps com una seqüela del que érem, més fortes, més prudents, obrint un camp entre les cendres. Som la mala herba dels voltants, som l'aigua del sot i el fang, després de la tempesta ens fem més grans. Som aquelles flors que no tenen nom, som la veritat encoberta al món, ovelles que escaparem del corral. Aquest és el camí de l'esperança, de la pregària i la desobediència. Hem tornat a riure a la vida més, no hi havia. I tu que els has vist fent l'amor a dalt, però baix a l'escenari res és tan real. Les coses no són com voldríem més, cada dia. I tornem en el temps com una seqüela del que érem, més fortes, més prudents, obrint un camp entre les cendres. Som la mala herba dels voltants, som l'aigua del sot i el fang, després de la tempesta ens fem més grans. Som aquelles flors que no tenen nom, som la veritat encoberta al món, ovelles que escaparem del corral. En un 3 i no res. Què tal? Comencem a fer unes preguntes així rapidetes, ¿vale? Què és el que mai us canseu de fer? Jo cantar. Tocar. Toca, molt bé. Manta i peli o prendre alguna cosa amb els amics? Manta i peli. Prendre alguna amb els amics. Descriu-te en 3 paraules. Empàtic, solidari, solitari. Dur, fred, solitari. Vale. Què volies ser de petit? Polític. No ho sabia. No? No ho sabies? Vale. Ciutat preferida que has visitat? Donosti.
Donosti. Donosti també. Esmorzar, dinar o sopar? Esmorzar, dinar. Un brunch. Super. Quants idiomes parles? 5. Quins són aquests? Has dit que això no faríem. Doncs català, castellà, anglès, edo... Vini? Què és vini? Molt bé. I tu? Jo crec que 2 i mig. 2 català, castellà i anglès una mica i ja està. Perfecte. Un famós o celebrity que t'agradaria conèixer? Cap. A mi m'hagués agradat Kurt Cobain, però va ser que no. Bueno, es pot provar. A què et dedicaries si no fossis músic o cantant? Mestre a la universitat. En quines assignatures? D'anglès, segurament, perquè sóc filòleg. Molt bé. No sé, cuidador de perros. Es paga molt bé, eh? Sí? Replantea-te-lo. Xarxes socials que més utilitzeu? Instagram. Instagram. Això està bé. Sí. Si poguessis sopar amb qualsevol personatges de la història, amb qui soparies? Frida. Frida Kahlo? Sí. Molt bé. Beethoven. Beethoven. Perquè li podria dir de tot, no em sentiria. Has de triar salvar la humanitat o la Terra? Salvo la humanitat. La humanitat. Tinguessis el poder, que faries desaparèixer d'aquest planeta? Persones. Llavors salvaries la Terra. No, salvaré la humanitat, però algunes persones. O sigui, salvaries la humanitat d'algunes persones. No, salvaria la humanitat i faria desaparèixer algunes persones. Vale. I tu, Guillem? Però tenia ganes de dir el mateix. Jo potser també faria desaparèixer persones, perquè què fas? Perquè sobren moltes persones. Sobren moltes persones. Sobren les persones, molt bé. Analògic o digital? De ser guai direm analògic i tal, però t'acabaries avorrint. Digital. Digital. Camp, ciutat, muntanya o platja? Un salvatge de muntanya, però en la ciutat, en plan rebel. Un Rambo, vamos. Sí, sí. Si puc tenir Mercadona al camp, pues Sí, camp, perquè el que no vull és veure gent, però clar, no ho sé. Al camp és menys gent tenim, sí. Recomaneu-nos un llibre o una cançó. Las venas abiertas de Latinoamérica, Eduardo Galeano, llibre. Molt bé. On the Road, Jack Kerouac. O si no, Lolita Nabokov. Molt bé. I per últim, frase favorita o lema amb el que comenceu el dia. Amb el que començo el dia, no. Però... Vale, amb el que... Clar, no m'aixeco pel matí i dic... No Más plou, vale pájaro en mano. no plou a gust de tothom. Bueno, hi ha molta gent que es desperta. Avui serà el meu dia. Avui... No plou a gust de tothom. Vale, sembla... Jo no tinc cap lema. No? tinc Així cap a la lema. vida un... No sé, a vegades prenc alguna cançó de referència, rotllo, uah, soc així. Viva los indios. Me dure 2 dies. Viva Charrua. Viva los indios. Vale, doncs moltes gràcies. Ja està? A tu. Ja està? Voleu més? Sí, si tens més preguntes. Vale. que Si sí. tinguessis un superpoder, quin tindries? Que hi ha més preguntes. De petit sempre deia volar, però, clar, des de que faig cançons, diria que canviar la situació... No sé, és que no vull fer aquí un discurs. Canviar algunes situacions injustes. Canviar situacions injustes. I un dia vaig veure una pel·li que hi havia com un monstre que clonava coses. Llavors, clar, si tu tiraves una moneda, te clonava monedes. Doncs m'agradaria clonar coses. Saps? I que hi ha 2 guies. No, o sigui, si tu me dones algo, ho clono. O sea, yo te doy cáncer, me lo clonas també. No, però per exemple, jo què sé, estic de festa, tinc un cubata, doncs 2. Hòstia. Claro, tío, és que és de lògica. És un cotxe, no? Clar, un cotxe, 2, vendo 1. No, está siendo Guille de verdad. Aquest és el Guille de veritat, sí. Clar, m'agradaria clonar coses. Uau. Seria ric, bueno, tindria tot per doble. O sigui, si aquest senyor que està ahí, si no té prou amb la seva nena, El clono. diria 2.
2 nens. Clar. I tant. Doncs ara sí. Moltes gràcies. Al 3. Anem a descobrir quines són les recomanacions dels nostres col·laboradors. Albert, què ens pots recomanar? Jo en aquest cas us recomano una novel·la de José Saramago, que tinc aquí, que es diu Ensayo sobre la lucidez, però és novel·la, però té aquest títol, Ensayo sobre la lucidez, que parteix de la base, o fa una hipòtesi, fa la hipòtesi de que en unes eleccions municipals el vot majoritari és el vot en blanc. I es tornen a repetir les eleccions i aquest vot en blanc encara augmenta més. Llavors, aquí hi ha novel·la, diguéssim, història, tota la reacció de les persones que ocupen el poder perquè veuen que allò no hi ha una explicació racional, comencen a buscar culpables, no troben culpables, els han de crear i, per tant, hi ha tota una trama en aquest sentit que gira al voltant d'aquesta reflexió. I que, curiosament, històricament això ha passat i va passar a l'Argentina de l'any 53, quan es va prohibir que es presentessin a les eleccions el partit peronista. I Perón és el que estava a l'exili i va recomanar als ciutadans que votessin en blanc i certament va ser, diguéssim, entre cometes, la força majoritària. Va ser el vot en blanc a l'Argentina, en aquest cas. Per tant, va fer aquest supòsit que ha passat. Jo primer no ho desconeixia. És evident que ell ho novel·la en aquest sentit i ho novel·la ja amb un clar sentit de polèmica, en aquest sentit, per crear polèmica. Vale, moltes gràcies. Seria la meva recomanació. Joel, què tenim per aquí? Doncs jo recomano un documental que considero bàsic sobre els algoritmes, com han influït en el vot als Estats Units i en la votació per a que es produís el Brexit a Gran Bretanya, que és el Gran Hackeo. O sigui, ja és un documental que és consolidat a dintre de Netflix i està molt bé. Et fa bullir molt la sang, A més, t'emprenya molt. Una bona dosis de realitat, no? Vale, gràcies, Joel. Anna, què ens podries recomanar? Jo també soc molt d'audiovisual, m'agrada més que el tema dels llibres. I jo recomano una pel·lícula que es diu Sufragets, que és del 2015, de la Sara Gabron, que parla una mica sobre el moviment sufragista femení a l'Anglaterra abans de la Primera Guerra Mundial, quan les dones obreres, de classe obrera, que parlàvem abans, no les de sinó les de la classe obrera, les que estaven a casa, fan un moviment sufragista per a intentar això, buscar el dret a vot, arriscant a perdre la feina, a perdre la família, a perdre moltes coses, però elles decideixen tirar endavant aquest moviment per a poder exercir el dret a vot. Vale, moltes gràcies. Carmina? Bueno, jo recomanaré un llibre perquè, a més, és molt bo perquè connecto molt amb el tema del Joel, però que és un llibre que es va fer es va escriure el 1955, és a dir, no havia nascut ni jo, i que és de l'Isaac Asimov, que per mi és una de les persones recomanades per sempre, per tot, perquè és ciència-ficció però amb base científica, i que es diu Sufragi Universal. Vull dir, el llibre es diu tal qual, Sufragi Universal, i parla de Multivac, que és una màquina que surt de tant quan els seus relats, i que és una màquina que controla el govern i que fa que realment el sufragi sigui universal, però que tothom vagi a votar el que es vol, o sigui, es manipuli el tema del vot. Recomanat absolutament, l'Asimov per a tot també. Molt interessant. Llavors anem amb la gent d'aquí de casa. Jordi? Doncs jo us recomano una docusèrie que es pot veure a Netflix, estrenada el 2020, que és Whose Vote Counts Explained, que vindria a ser El poder del vot en poques paraules. És una docusèrie narrada pel Leonardo DiCaprio, la Selena Gomez i el John Legend, i consta de 3 capítols curtets, no arriben a la mitja hora, i que ens expliquen com funciona històricament i actualment tot el sistema de vots als Estats Units i com deia, ho expliquen en 3 capítols. El primer és sobre precisament el dret a votar, perquè encara actualment és una lluita als Estats Units, per uns un privilegi i per uns
un dret. El segon capítol, si es poden comprar unes eleccions, fa una reflexió a nivell de que presentar-se en unes eleccions americanes és molt car i fins i tot pagant molt no té per què sortir amb la teva victòria i tot el tema aquest que té la relació amb l'economia. I el tercer capítol parla de les eleccions, sobre com funciona el seu sistema electoral, sobre com compten els vots, si valen el mateix uns vots en un estat que un altre, i sobretot el que està molt bé d'aquesta docusèrie és com està explicada. Utilitzen elements de còmic, grafismes, imatges de la premsa i tot aquest, perquè podria ser un tema molt feixuc i ho fan d'una forma molt amena, que us recomano molt de veure si teniu interès i curiositat per conèixer com funciona el sistema d'allà. Moltes gràcies, Jordi. Eloi, què tens per nosaltres? Sí, jo us porto una TV movie del 2011 que es diu Clara Campoamor, la dona oblidada, dirigida per la Laura Mañá i que està basada en el llibre La mujer olvidada, escrita per Isaías Lafuente. És un biòpic de la Clara i sobretot treballen el que parlàvem abans precisament, la seva relació amb la Victòria Kent. És una coproducció, si no m'equivoco, de TV3 i Televisió Espanyola i podem trobar actrius i actors de l'altura de Elvira Mínguez, Montserrat Carulla o el Roger Casamajor. I tu, Jane? Bon planter. Doncs jo porto una cosa d'aquí de casa, de Catalunya, i és un arxiu àudio que el podreu trobar a la carta, a la web de TV3, i es diu Les dones i els dies, quin paper van fer les catalanes en el dret a vot, que em va agradar molt. I bàsicament parla d'això, de la lluita, de la sensibilitat d'aquestes dones, de tot el que van aconseguir i per sortir de l'àmbit domèstic i tenir també participació en aquest altre àmbit de vot, que era més per als homes, diguem-ne. Doncs moltes gràcies, gent. Ja veieu que tenim deures, tenim sèries, tenim pel·lícules, tenim llibres, tenim arxius d'àudio per passar un bon cap de setmana, no? Exacte. I aprendre moltes coses. Doncs estem arribant ja als últims minuts del programa d'avui. Així que per acabar, doncs, com no, hem d'agrair la presència dels nostres col·laboradors del dia. Joel Piqué, moltes gràcies des de Pardinyes. Joel, sí? Sí. No s'esperava, Som molt agraïts amb aquest programa, ja ho veus. Agraïm al començament i al final del programa. També a l'Albert Panavera-Zuberas, moltes gràcies des d'Alcarràs. Bonica vila d'Alcarràs. I aquí a l'estudi ens han acompanyat l'Anna Borrego-Claveria. Gràcies, Maricó, per convidar-me. I la Carmina Pardomestre. Moltes gràcies, molt agradable. Molt bé, i com sempre també moltíssimes gràcies a tot l'equip tècnic i humà que fa possible el nostre programa. Moltes gràcies a tots, a tota l'audiència que ens segueix a les xarxes i animeu-vos a seguir-nos una mica més. Perdó que ho tenim tot, tenim YouTube, Spotify, Twitter, Facebook, Instagram i tot amb el mateix nom. 3 i més. 3 i més. Fàcil. Fàcil. Amb lletres tot. Ens escoltem d'aquí 15 dies. Adéu.